de no era un pare, que no tenia ni el cap, eh? Eta, com estàu? I llavors ja està. Una vegada que s'han obert els dos seguros... Pues avui és un dia de molta il·lusió, molt il·lusionant per nosaltres com a equip de govern, però jo crec que també per la ciutat, perquè se posa en marxa ja la nova Bici Palma, un servei de bicicleta pública que molt important, que renova totalment, l'únic que quedarà de Bici Palma de l'anterior és el nom, la resta se canvia tot, i que avui entra en funcionament en la seva primera fase. La transformació de Palma està en marxa i això és un exemple més de com millorar els serveis públics i com arribar a barris que abans no podien prestar el servei. No? Això suposarà aquesta nova Bici Palma, que començarem amb una primera fase que és bàsicament les estacions que tenia l'anterior Bici Palma, les 37 estacions, però que paulatinament s'aniran obrint més fins a arribar al mes de març a les 85 estacions. És a dir, que quan el sistema estigui complet, tindrem el triple pràcticament de bicicletes i el triple pràcticament d'estacions. I haurem arribat més enllà de la via de cintura, que era molt important traspassar aquesta barrera que fins ara no havia estat possible, i també arribaran a 20 barris més. Com dic, tindrem bicicletes elèctriques i bicicletes no elèctriques, i serà un servei que jo crec que serà molt ben rebut per la ciutadania. Començarem amb els usuaris que tenia l'antiga Bici Palma i després, ja explica el regidor, ho podrem anar ampliant. Tot això ha estat possible gràcies als fons europeus, al Next Generation. Això són Next Generation, ja els tenim a Palma, també els tenim a l'AMT circulant per la nostra ciutat, i és una aposta clara per la mobilitat sostenible a Palma. Una ciutat que ha d'avançar clarament en la sostenibilitat i que per fer-ho una eina fonamental és la mobilitat. I ho estem fent a través de la bicicleta amb Bici Palma, a través de l'AMT, l'ampliació i la renovació dels vehicles i l'ampliació de línies. Ho estem fent també a futur amb el tramvia, amb peatonalitzacions, o sigui que és una aposta claríssima d'una ciutat diferent, transformada, millor, més saludable, on viure i on viurem molt millor. També Bici Palma ens permetrà connectar grans equipaments de la ciutat, com Son Hugo, Son Moix, i com dic, arribar a 20 barris més, i el que a mi personalment em feia molta il·lusió, traspassar la via de cintura i arribar a altres barris de la ciutat. Vull agrair la feina que ha fet l'ESMAP i Mobilitat de l'Ajuntament i tot l'equip que el tenim aquí per fer possible tota aquesta renovació, perquè no ha estat posar tres estacions menys, ha estat canviar-ho tot. I més, fer-ho d'una forma ambiciosa, perquè s'han cercat fons europeus per triplicar el sistema. I això crec que és un exemple de bona gestió i de transformació de la ciutat que estem construint des de l'equip de govern. Bon dia a tothom. Avui és un dels dies especials com a usuari de Bici Palma, com a ciutadà de Palma, com a regidor de mobilitat de l'àrea de l'Ajuntament de Palma, un dia molt especial, perquè és un dia que amb els qui hem treballat molt, durant molt de temps, durant molt de mesos, durant un any i mig aproximadament, per fer possible el que avui ja és una realitat, que és estrenar la nova Bici Palma, el sistema de préstec de bicicleta pública. I ho fem 40 dies després d'haver tancat el servei, quan ja vàrem anunciar que fins al gener no ho podríem obrir, i ho fem, i avui vull agrair especialment, amb un temps rècord, encara de que antes de que acabi el 2022, avui 29 de desembre del 2022, 40 dies després, gràcies a la immensa tasca
sin menys compromís i sin menys esforç que ha fet tot el personal tècnic, tota l'àrea d'instal·lacions, d'informàtica, d'administració, d'atenció a l'usuari, en els qui vull agrair especialment i que avui ens acompanyen, perquè sense ells avui no seria possible estrenar el nou Bicipalma. Com molt bé explicava el Batlle avui, és un dia emotiu i de molta il·lusió perquè han transformat un sistema de préstec de bicicleta pública que tenia 37 estacions, que s'obre ara en 37 estacions, les mateixes que hi havia anteriorment, i que de forma progressiva s'anirà incrementant. Totes les arrencades costen i, per tant, el que demanam també als usuaris és una mica de paciència. Hi ha un canvi tecnològic molt important, deixam d'emprar la targeta ciutadana i passam a una aplicació mòbil amb un sistema tecnològic molt intuïtiu, un sistema en el que nosaltres triarem quina és la bicicleta que volem destriar per fer els nostres desplaçaments dins Palma, i ho feim, com deia, arrencant en 37 estacions, que són les mateixes que hi havia abans en marxa, però amb l'objectiu posat en els 85, i com molt bé explicaves, Batlle, a fer possible que aquestes estacions de Bicipalma arribin més enllà de la via de cintura, a barris on hi ha una alta densitat de població i a barriades on, especialment al llarg de tots aquests anys, hem fet una feina immensa de fer possible i de crear una xarxa ciclista potent que doti de seguretat en els ciclistes a la ciutat de Palma. I jo avui també vull tenir un especial record per aquells que varen fer possible Bicipalma ara fa quasi 11 anys i mig, un d'ells, el regidor de mobilitat en aquella època, el senyor José Ila, ara Batlle, i també la batllessa Aina Calvo i tot l'equip tècnic que va arrencar aquell procés que no va ser gens fàcil i que va donar també molt de bons fruits per promoure aquesta mobilitat sostenible i fer possible i visible les bicicletes en el terme municipal de Palma. I vull també tenir un especial agraïment en el meu predecessor en el càrrec com a regidor, en Joan Ferrer, que va incrementar les estacions de Bicipalma i ho va fer amb aquells recursos que teníem, que eren molt limitats i que amb un sistema i amb un software que teníem molt de problemes. Però sobretot el que va fer també va fer créixer la xarxa ciclista en carrils bici, en carrils 30, en ciclocarrers, per fer arribar el conjunt de la mobilitat ciclista a tot el conjunt de la població de la ciutadania de Palma. Ara estem amb una altra generació de bicicletes, estem amb un Bicipalma 2.0, de on només queda pràcticament, com deies, Batlle, el nom, i amb moltíssima il·lusió i moltes ganes de que cresquin els desplaçaments en bicicleta, que així també donen cobertura a un dels principals objectius del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible que vam aprovar ara fa 3 mesos per part de l'Ajuntament de Palma, incentivant l'ús de la bici en detriment de l'ús del vehicle privat. I simplement avui compartir aquesta il·lusió amb tots vosaltres i demanar als usuaris pues, el que deien abans, no? Que una mica de paciència, a poc entre avui i demà s'enviaran tots els missatges en els usuaris que ja estaven donats d'alta per tal de que puguin començar a disposar del nou sistema de Bicipalma i que d'una segona quinzena de gener ja ho podran donar d'alta en els nous usuaris, en aquells que encara no ho eren i que tindran moltíssima il·lusió de poder emprar aquest nou sistema de préstec de bicicleta pública. Moltes gràcies.